Des de sempre, la diversitat cultural ha estat un fenomen estructural de les societats europees. L'avantatge del món globalitzat respecte d'altres èpoques és que els drets humans i la democràcia fan que aquesta diversitat sigui un element positiu que cal protegir. Les ciutats europees ens trobem davant del repte de generar espais de coneixement, de reconeixement i de valoració d'aquesta diversitat cultural i lingüística. En aquest context, neix Koinos. Koinos és un terme grec que significa el servei de la comunitat, un concepte que reflecteix el nostre compromís a desenvolupar un treball que contribueixi a millorar l'educació de les comunitats. Què és el projecte Koinos? Koinos és un projecte europeu Erasmus+. A través de la cooperació entre associacions d'educació superior, pretén posar de manifest que l'educació plurilingüe i intercultural potencia i facilita la cohesió social per aconseguir una ciutadania més implicada, crítica i responsable. D'altra banda, impulsa el desenvolupament de les competències lectores entre els escolars com a clau per afavorir la construcció del coneixement, l'èxit educatiu i la convivència social. Koinos preveu la creació de diversos instruments i materials audiovisuals a través del web del projecte. També posa a l'abast les experiències d'aprenentatge plurilingüe dutes a terme a les escoles participants, on els infants, juntament amb els seus mestres i els agents educatius de l'entorn, construeixen i comparteixen les seves experiències de vida lingüística a través de diversos mitjans físics i digitals. Koinos fa especial èmfasi en la formació dels professionals de l'educació perquè, a partir de la reflexió i l'anàlisi de la pràctica educativa, puguin innovar per a la millora de l'aprenentatge. Quins objectius persegueix Koinos? Augmentar la qualitat de l'educació, impulsar les competències lectores dels escolars, desenvolupar accions de formació per a escoles, famílies i altres agents socials, i posar a disposició de la comunitat els resultats i els productes obtinguts a través del nostre portal Koinos. A què vol contribuir Koinos com a projecte europeu? Vol millorar les competències lingüístiques de la ciutadania europea i augmentar la motivació per l'aprenentatge de les llengües minoritàries. Vol tenir un impacte directe sobre les institucions que col·laboren amb les organitzacions sòcies a través dels productes intel·lectuals i de les activitats de formació. I vol internacionalitzar les experiències de plurilingüisme i convivència entre les ciutats sòcies i aprofundir en un desenvolupament intercultural de les organitzacions.